Desglàs és la proposta musical que planteja l'Auditori Eduard Toldrà de Vilanova per aquest divendres a les 8 del vespre. És una producció del duet XI, que té el seu origen en un disc enregistrat d'una manera ben singular, fora de l'estudi i a vegades de manera arriscada. No és només música, perquè l'escenografia també hi té un pes important per donar forma al recorregut emocional que dibuixen els dos membres d'aquest duet, Marsala Iats i Laura Cruells. Vai, cavall, vai, t'hi vejo partir. No tots els espais tenen la mateixa sonoritat, ni el mateix to, ni la mateixa intensitat a l'hora d'interpretar música. I reproduir en un escenari tots els detalls que caracteritzen cada espai, fora de l'estudi i amb la seva càrrega emocional, no és fàcil. Això és el que pretés el duet XI en un projecte que aquest cap de setmana arriba a l'Auditori Eduard Toldrà de Vilanova. És el projecte Desglàs, un procés creatiu que va portar aquest duet a buscar espais ben diferents per interpretar les seves composicions, enregistrar-les i a la vegada captar la riquesa sonora que ofereix cada un d'aquests entorns, sigui un far, una església o un túnel, tal com recull el documental que n'ha sortit de tot plegat. Però a més d'un documental, Desglàs és també un disc, el segon del duet XI, i que ha estat escollit per integrar la programació escènica de l'Auditori Vilanoví. Un procés experimental en el que la importància de la música es combina amb una escenografia i una il·luminació que donen sentit a la transformació de les emocions que s'intenten expressar en les cançons, com la transformació que viu el glaç quan es fon. I no deixen de ser les cançons del disc, però amb una revisitació poètica i amb una mena de discurs lineal que va de passar de l'oclusió a l'obertura, no? Podríem dir, perquè el disc comença una mica en la voràgine, en un huracà d'emocions difícils de suportar i acaba que tot flueix i que se'n va pel mar, no? Darrere de XI hi ha la veu de Laura Cruells i el violoncel de Marsala Iats, que actuarà en un espai que ja li és prou conegut, després d'11 anys treballant com a professor al Conservatori de Música Mestre Montserrat de Vilanova. Desglàs neix de la voluntat d'experimentar per portar a escena un projecte també immersiu i a partir d'unes localitzacions que han condicionat el resultat final del que en un inici es tenia al cap. Diguem que és un canvi de paradigma del procés de gravació, és que el que volíem explorar era això, no? Aquesta llibertat, però a la vegada llançar-nos una mica a l'abisme del que passa quan tu no estàs dins un estudi, que és un espai preparat per això, i realment cada un dels espais va ser molt, molt important per cada cançó, no? Vull dir, cada part de cada cançó va anar molt condicionat per l'entorn, per la reverberació. El projecte ha comptat també amb el Mercat de Música Viva de Vic i el Centre Gironí de Creació Musical La Marfà com a coproductors, i el documental es pot veure a la plataforma Filmin.